Aromes i Sabors és el nom de la primera fira que l'Ajuntament d'Amposta ha organitzat junt amb la Unió de Pagesos i l'Associació de Defensa Vegetal de Productes Ecològics del Montsià i el Baix Ebre, amb la finalitat de donar a conèixer les potencialitats dels productes de qualitat de les Terres de l'Ebre. Segons ha explicat l'alcalde d'Amposta, Manel Ferrer, amb aquesta iniciativa, que se celebrarà el proper cap de setmana del 31 de maig a l'1 de juny al pavelló Firal, no només es vol ajudar els productors perquè puguin ampliar el seu mercat, sinó també fer pedagogia entre els consumidors perquè triguin en primer lloc els productes del territori. Ferrer ha afirmat que a l'Ebre s'elaboren productes de primera qualitat que potser no s'acaben de saber vendre. Per aquest motiu ha explicat que un dels objectius de la fira és que els productors coneguin les eines més adequades per potenciar els productes i donar-los un valor afegit per ampliar el seu mercat fins i tot a nivell europeu. Estem convençuts que estem a un territori en la que s'elabora productes de moltíssima qualitat. El que passa és que potser no sabem vendre el producte i en aquest sentit el que fem a través d'aquestes jornades explicar als productors de les Terres de l'Ebre quines són les eines més adequades per a poder potenciar aquests productes que tenen moltíssima qualitat però que tenim que donar-los un valor afegit a aquests productes, vendre-los de cara a fora i, sobretot, pensant que estem en un mercat molt ampli que està conformat per la Unió Europea. Així doncs, la jornada del matí del dissabte 31 de maig està enfocada perquè els productors coneguin a través de la intervenció d'experts en matèria les perspectives de futur que tenen els productes de qualitat dins la Unió Europea. D'altra banda, a través de la demostració de cuina per part del president de la Fundació Institut Català de la Cuina, Xavier Mestres, degustacions de diversos productes de qualitat del territori i un tast guiat de vins i olis, es pretén apropar aquests productes al consumidor. L'alcalde d'Amposta ha destacat que és important fer pedagogia als consumidors perquè triïn en primer lloc els productes del territori, que tenen una qualitat innegable i que són la base de la dieta mediterrània. Sobretot basant-nos en que la qualitat dels que elaborem aquí a les Terres de l'Ebre és innegable i, per tant, està molt bé que féssim aquesta projecció de cara a fora de Catalunya, però en primer lloc tenim que guanyar el mercat interior i, per tant, aquesta segona part de les jornades és adreçada als consumidors i donar a conèixer tots aquests productes de qualitat que estem elaborant a les Terres de l'Ebre. Això ho fem d'una manera, jo diria que molt didàctica, molt demostradora, fent tasts guiats, fent demostracions i, a més també, la possibilitat de que la gent que vagi a visitar aquestes jornades tècniques pugui a la vegada disfrutar, gaudir d'aquests productes, degustant-los, i també la possibilitat de poder comprar aquests productes allí mateix al pavelló Firal. Per la seva banda, el regidor de Promoció Econòmica, Francesc Fosc, ha apuntat que aquesta vol ser la primera de tot un seguit d'activitats que es volen engegar per dinamitzar els mateixos productors i el teixit comercial, però alhora també es busca potenciar la fira, ja que la intenció és que Fira Amposta tingui més activitat durant tot l'any. Aquesta és la primera, vol ser la primera de tot un seguit d'activitats que pretenem engegar a partir d'ara per a dinamitzar dues coses diferents. Per una part, els productors i el mateix teixit comercial, que en definitiva és qui acaba fent arribar al consumidor final tots aquests productes, i per l'altra part, la pròpia fira. El propi pavelló Firal volem anar engegant més activitats d'aquest tipus perquè vagi tenint una activitat constant al llarg de l'any. El regidor de l'àrea d'Agricultura, Josep Manel Ferrer i Aixendri, ha remarcat la importància del sector de la indústria agroalimentària a les Terres de l'Ebre i la necessitat de donar-ne difusió al consumidor per a que ho pugui apreciar. En el programa d'activitats també hi ha conferències que oferiran les empreses i entitats catalanes que han tingut un bon resultat en la promoció i distribució de productes de qualitat, demostracions culinàries i jocs infantils. En la fira hi col·laboren un total de 17 entitats i 24 expositors que mostraran els seus productes als visitants, els quals també podran comprar al mateix recinte.